Vinalium, la nova botiga de begudes, vins i licors a Sant Andreu de la Barca. Vins de les millors denominacions d'origen. Productes de qualitat a uns preus imbatibles. Amb més de 900 productes diferents. Et costarà no trobar el que busques. Vinalium és la teva botiga de vins i licors de Sant Andreu de la Barca. Vine i tasta'ns. La cinquena cursa de la tardor de Sant Andreu de la Barca, enguany, ha tingut menys corredors que la darrera edició del 2013. Una xifra ja esperada per l'organització, ja que coincidia amb bastantes més curses al voltant de la nostra ciutat. Ha habido 400 personas, bueno, casi 400, 390 personas inscritas, y bueno, lo damos como bueno al coincidir con la cursa de la dona y con 6 carreras más, otra en Sant Boi, otra en el Papiol. Però la valoració és molt positiva. El resultat és satisfactori, tot el món està content i tot ha sortit bé, a pit de boca, amb una bona organització. També des del club d'atletisme, que són els organitzadors d'aquesta cursa, volen fer agraïment. Con la policia local i del poble, per agradecer-li, Protecció Civil també, i bueno, els clubs que n'han ajudat. I centrats en la cursa, Mohamed Ben Barca, amb el dorsal número 3, igual al rècord de la cursa en 30 minuts i 46 segons, i es proclama guanyador masculí de la cinquena edició de la cursa de la tardor de Sant Andreu. Hasna Bahom revalida títol de guanyadora femenina, però no aconsegueix baixar el seu propi rècord. Ella mateix l'ostenta en 36.05. I enguany fa un temps de 36.50, 45 segons més que el 2013. Enric Llorca, alcalde de Sant Andreu de la Barca, ha sigut l'encarregat de fer l'entrega de les medalles i els trofeus a tots els guanyadors en totes les categories. L'han acompanyat en aquesta entrega de medalles els regidors d'Esports Juan Sánchez i Francesc Delgado, regidor de Seguretat Ciutadana. Sant Andreu de la Barca ja ha afiançat en els circuits de cursa i prepara futures edicions. La cursa està molt afiançada i la gent acaba contenta, té repercussió fora d'aquí de Sant Andrés i en el resto de la província. I la gent se va d'aquí contenta, amb bones opinions de nosaltres i disposta a volver a repetir l'any que viene.